Bon dia, doblatge en català. Bon dia, què tal? Com estem? Bon dia, ets un compte de Twitter que vols restar en l'anonimat, i així ho respectarem, només sabem què dius Miquel, i que té 14.500 seguidors, que es diu aviat, i que ha crescut, a més molt ràpid, perquè fa menys de 2 anys que està obert. I això vol dir que desperta molt interès, perquè 14.500 professionals del doblatge no crec que existeixin a Catalunya. Quan et planteges crear-lo, Perdó. digues. Mira, deixa'm corregir-te ja només de començar. Avui hem fet una crida per tenir més seguidors Sí. i ara mateix en tenim 17.780. O sigui, en un dia hem passat de 14.000, el que deies tu, no sé, 14.400 o no sé Sí, quants sí. eren, a 17.780. De fet, ho he apuntat avui mateix, per tant, ha sigut en bones hores. Ha estat en molt Espectacular. poques hores i... Exacte. Això, aviam, això vol dir que hi ha un interès, que de sobte la gent s'ha posat les piles i de sobte s'ha vist que hi ha una demanda... Sobretot que hi ha un problema, que és que no hi ha prous continguts en català, sobretot de cara als nens, a les plataformes... Bueno, en fi, que ens hem de posar tots les piles i començar a reclamar tots a una doblatge en català, cinema en català en general i sèries també. L'interès és evident. Escolta'm, quan et planteges crear aquest compte de Twitter i per què? Quin és el propòsit del compte de Twitter? Tot i que sigui molt obvi, explicita'l. Doncs no sé si era tan obvi al principi, perquè jo crec que això era... Això no sé quan va ser, potser fa un any i mig, crec que no arriba a 2 anys. I al principi va ser... M'ho vaig plantejar una mica com un àlbum de cromos. O sigui, d'anar penjant trossets de pel·lícules en català per donar visibilitat i una mica per protestar, això potser sí que és la part més òbvia, protestar perquè no era accessible tot aquest material. O sigui, moltes coses eren coses gravades en VHS, DVDs antics, coses que ja no es troben de cap manera. Moltes vegades hi ha gent que entra al Twitter i diu, com puc veure aquestes pel·lícules? És que no es pot. O sigui, no hi ha cap via legal per veure aquestes pel·lícules. Llavors, o ets friki com jo i et compres molts DVDs, molts Blu-rays i tal, o realment no hi ha manera. Sí que pots buscar per internet, per l'Emule, i per tots aquests sistemes, però una via legal, dius, hosti, i falta. Això és una cosa que clarament falta. El català no Perquè està ben representat a les xarxes. la propietat del doblatge és la mateixa que la propietat de la cinta, o com funciona això? Bueno, depèn de si la pel·lícula l'ha fet TV3 o l'ha fet la Generalitat. Tenen, diguéssim, camins diferents. En principi, totes les distribuïdores poden reclamar el doblatge de TV3. És una cosa que TV3 ho cedeix gratuïtament i diguéssim que no és un tema de drets. Si Movistar té una pel·lícula, pot reclamar TV3 el doblatge i TV3 el cedeix gratuïtament. I és Si no àgil, és de això? TV3, no és tan àgil com hauria de ser, però, per exemple, en el cas dels doblatges de les distribuïdores, no els que van per TV3, sinó els que van a través de cine, clar, això ho té la distribuïdora, per tant, la plataforma només es tracta que ho demani. I estem parlant d'unes quantitats que o són gratis o valen 13, 20, 30, 50 euros. És que, i a vegades van en pack, en plan, mira, tens accés a 5 pistes d'àudio. Per tant, és només una qüestió que la plataforma ho demani. El que passa és que, bueno, evidentment, si és Rakuten, doncs tindrà una sensibilitat perquè és catalana, és d'aquí, i o Filmin, i evidentment, si és Netflix, que tenen la seu a Amsterdam, doncs la sensibilitat no és la mateixa, evidentment. I Disney Plus, ja ni en parlem, perquè crec que la seu la tenen als Estats Units. No sé si tenen una seu aquí a Europa, eh? Ara em fas dubtar, però vull dir que no hi ha una sensibilitat lingüística en la majoria de casos. Escolta'm, mirant per sobre les vostres queixes, veiem que van en dues línies diferents, no? En la quantitat de doblatge que es fa i també en quant a la qualitat del doblatge, no? Deixa'm fer d'advocat del diable de les dues. Primer, quant a la qualitat. Per què no s'hauria de contractar la proposta més barata de doblatge per part de TV3, al cap i a la fi, és un concurs públic.
Doncs perquè la qualitat és molt dolenta, així de simple. I llavors, quan la qualitat és tan dolenta, la gent diu, jo això no ho miro en català perquè la qualitat és molt dolenta, fa mal a la imatge del cinema, el cinema doblat en català, o sigui, quan tu vas al cine no t'esperis una qualitat de TV3, és molt superior, és molt millor. O sigui, llavors tendim a comparar, diem, no, és que en castellà és molt millor. Coi, en castellà quan ha costat? 30.000 euros. A mi em semblen gaire bones, les... Però dius, en castellà què? 30.000 euros ens hem gastat per un doblatge i en català ens n'hem gastat 6.000 i estem comparant aquestes dues coses? De debò? O sigui, TV3 costa entre 6.000, 8.000, depèn de la llargada de la pel·lícula. Estem parlant de que s'estan gastant això. Fa molts anys es gastaven pràcticament el mateix. I el cost de la vida no té res a veure. Vull dir, en fi, la qualitat de TV3 ara mateix és dolent. Ha baixat moltíssim. Llavors, què passa? Que quan tu ofereixes tan pocs diners per doblar aquestes pel·lícules, els estudis grans, els estudis més potents, que ja treballen per Netflix, per exemple, doncs passen del tema. Llavors aquests, ells ja no volen doblar per TV3, perquè TV3 els sembla una cosa que no els hi surt a compte. Per tant, la resposta... Llavors, què passa? Com que els bons no hi treballen, els més bons, els més potents, els que treballen per Netflix, aquests ja no els interessa doblar per TV3, doncs qui ho fa? Doncs una empresa de la Garriga, una empresa de Sabadell, bueno, molt bé, però s'estan, diguéssim, creant, estan com inventant un sector de doblatge paral·lel. Amb la pèrdua de qualitat això implica, i passant del sector de Barcelona. Per tant, dedueixo que la resposta a per què no s'hauria de contractar la proposta més barata de doblatge és perquè baixa el nivell del qual és acceptable, diguem-ne, no? O sigui, va per sota del mínim. Però clar, qui decideix que... La resposta? Però qui decideix què és acceptable i què no és acceptable? Perquè pels mateixos diners hi ha estudis que ho estan fent molt millor que els altres. El problema és quins són quin és el control de qualitat. O sigui, a vegades hi ha pel·lícules que s'han emès que veies que hi havia una frase que se l'havien deixat de doblar. Argo, això va passar, hi havia una frase que se la van deixar de doblar. Dius, com pot ser que això es coli? Passen autèntiques borrades, depèn de l'estudi. Evidentment, hi ha estudis que ho fan bastant millor que els altres. SDI, TechMaker, aquests ho fan bastant bé. Però no tothom cuida la qualitat de la mateixa manera. Ara s'està passant una sèrie que es diu 22 de juliol. Bueno, quan sentiu aquest àudio, ja farà uns mesos que s'ha emès, diguéssim, però la sèrie de 22 de juliol s'ha doblat en un estudi i tu sents la mateixa veu repetida 7 vegades. Vull dir, aviam, això ja són coses que passen. Per diferents personatges, vols dir. Clar, per diferents personatges. Normalment serien ambients, però és que en aquest cas són ambients més secundaris. O sigui, estem parlant que personatges secundaris també repeteixen i fan molts ambients. I per què? Doncs, bueno, perquè està tirat de preu. És que és per tant, la resposta seria que la qualitat és massa. Escolta'm, deixa'm fer d'advocat del diable de l'altra pregunta. Per què no hauríem de mirar pel·lícules en versió original? Argo no la miraré en català, la miraré en anglès, no. És el que faig sempre. No? Jo mateix consumeixo molta versió original, moltíssima. És que la versió original és una cosa que la consumim moltíssima gent, jo el primer. I de fet el meu pare és anglès, vull dir, és que... Jo no diria mai que no. Jo de fet crec que el que s'ha de fer és tenir versió original subtitulada en català i doblatge en català. Però jo crec que una cosa és compatible amb l'altra. Jo no sé si us passa a vosaltres, però jo la sensació que tinc és que hi ha dies que vull veure la pel·lícula en versió original i més segons quin tipus de pel·lícula i a vegades més de cine verdi o així, no se m'acudiria veure les doblades. Però a vegades, ostres, si estic veient Star Wars o estic veient Avengers o alguna d'aquestes, jo no la vull veure amb subtítols. Perquè em distreu. Fins i tot entenent què estan dient, la mirada se me'n va cap als subtítols. Per tant, trobo que el doblatge ofereix una experiència molt més propera, molt més relaxada. A mi tampoc m'agrada. Jo prefereixo veure el doblat que en subtítols. O sigui, per mi és original sense subtítols o doblat. Però és que al final això és un debat que jo el trobo molt, molt antic. Perquè ara mateix estem parlant de que tu pots veure les pel·lícules amb iPad, amb mòbil, pots veure el sofà, però també pots veure el cine. L'experiència és molt diferent. És més, tu, no és el mateix veure una pel·lícula a les 4 de la tarda, a les 6, a les 8, a les 10, molt de nit. A vegades no tens ganes de llegir. Tens ganes d'estar estirat al sofà, relaxat,
i ho prefereixes veure doblat. Llavors, aquesta gent que diu a mi no m'agrada el doblatge, per tant, tot s'hauria de fer subtitulat. D'entrada dius, quina intolerància, perquè dius, hosti, aquí tots hem de poder escollir quina és la manera que tenim de gaudir el cinema. Hi ha gent que gaudeix el cinema... Aquí és la resposta on anava jo. Probablement hi ha una part de la població doncs, que continua necessitant el doblatge. No? Però és que ja no és un tema de necessitar el doblatge. O sigui, després també hi ha el tema de la normalització lingüística. O sigui, el doblar les pel·lícules és una eina de normalització lingüística molt potent. Bola de Drac no anava subtitulat. Sí. No fotem. Bola de Drac es va fer... Sí, sí. Tot i que no creus que és diferent la pel·lícula per adults que tot el tema infantil-juvenil, en el qual jo ja... Segurament. La història de que s'ha de doblar almenys en el 60-70% dels casos. Segurament. Hi ha matisos. Hi ha moltes pel·lícules que estem doblant ara mateix de per Filmin i tal, que jo no crec que sigui correcte doblar-les. Bueno, sí, correcte o no. Crec que és llançar els diners. Crec que ho destinaria a una altra cosa. No crec que sigui la millor manera doblar aquestes pel·lícules de cine verdi. Jo el que faria és aquests diners gastar-los a doblar doncs, sèries molt potents o doblar pel·lícules més... Doncs això, el que dèiem, Avengers, per exemple. Sí, clar que sí. Per què? Perquè si no el català es converteix en una mena de cosa de l'escola institucional i tal. I el català també ha de ser oci i oci de masses. Hi ha aquesta mena de pensament de dir, no, és que necessitem... Hòstia, és que com que a Portugal sí que saben anglès, no sé què... Escolta, no fotem. Portugal és un país independent. Aquí, ens agradi més o menys, no som un país independent. Llavors, no som un país independent i tenim una llengua molt potent, que no és el cas de Portugal, perquè Portugal, la televisió és en portuguès, tenim una llengua molt potent, que és el castellà, que està envaint absolutament el 90 i no sé quant per cent de l'espai radioelèctric que tenim aquí. Els mitjans, els youtubers, tots parlen castellà. De sobte dir, no, el que hem de fer és subtitular... Doncs escolta, la gent s'anirà a veure les pel·lícules doblades en castellà. Per tant, és un debat que és, a mi em sembla molt ridícul. Depèn de quina gent i quina època. Però escolta'm, parlem una mica... A més, perdona una cosa. O sigui, tothom té accés a la versió subtitulada. Tothom. Totes les plataformes t'ofereixen la versió original amb subtítols. Per tant... Hòstia, que qui vulgui veure les pel·lícules subtitulades ho pot fer, ho ha pogut fer sempre i que ho continuï fent. No estem en un moment com abans, que el cinema costava, havies d'anar a un cinema... No. Ara mateix es pot veure tot subtitulat. Apostem, per tant, per la versió original subtitulada en català, però intentem també que qui vulgui tingui l'opció de veure pel·lícules comercials, potents, bones, en català. Una cosa, la política catalana i el Twitter té bastanta influència el que es diu i el que es comenta en el Twitter. Explica'm quina ha sigut la reacció al teu compte. A part del seguiment, has tingut reaccions o has vist que dintre del mundillo de la tele o de la o del doblatge, o... Has notat algun tipus d'efecte? Sí. Algun tipus de reacció per part de la corporació o més projecció sobre el que estàs dient, el teu discurs? Em sembla que a planta baixa, em sembla que es va dir, es va comentar el tema del doblatge. Has notat alguna cosa? Bueno, moltíssima. O sigui, ha estat espectacular. O sigui, i molt, no m'esperava res de tot el que ha passat en absolut, ni d'arribar als 17.000 seguidors. Vull dir, mira, 17.800 ara mateix. 17.853. O sigui, mentre anem parlant, va creixent. Ha estat espectacular. O sigui, això va començar a disparar-se amb una entrevista amb en Jordi Basté, que era una entrevista que jo pensava que jo realment no podia portar gaire res. Uh-huh. I em van convèncer i bueno, vaig dir, mira, faré una mica del català emprenyat, no? I aquella entrevista va ser perquè jo donava unes xifres de quan ens havien costat els doblatges i de l'escàndol que em semblava a mi que aquests doblatges no s'estiguessin fent servir. I llavors, durant l'entrevista, jo suggerir, deixar entendre que jo deia que a la Generalitat li cobraven aquests doblatges massa cars, perquè
perquè eren massa cars pel que realment costen els doblatges, sabent quant costen els doblatges. Llavors, això, sé que política lingüística no va agradar especialment, però diguéssim que molta part del sector de doblatge es va posar en contacte amb mi i em van començar a enviar doncs, bueno, pressupostos de quan valien les coses, van començar a explicar doncs, totes les estafes que hi ha dintre del sector, perquè n'hi ha moltíssimes. O sigui, és un sector que ja de per si, i diguéssim que hi ha, no sé com dir, sobres, no sé com dir, eh? Però de... Deixa-ho aquí, que jo sóc un pobre canal de YouTube i no... No, però diguéssim que és un... Que tradicionalment, en plan, mira, doncs el meu estudi de doblatge vol aconseguir aquesta cosa... Exacte. Efectivament, però quan hi barreges el sector públic, aquí ja estem parlant d'altres coses. O sigui que realment, dintre del sector, vaig aconseguir doncs, fer molts contactes i afortunadament rebo molta informació de moltes bandes diferents. I sí, esclar, això té una influència. O sigui, quan hem engegat alguna campanya tipus Volem el Senyor dels Anells en català, hòstia, el tenir retuits i tal fa que tinguis molta més força a l'hora de reclamar. I ho vam aconseguir que Rakuten pengés El retorn del rei, per exemple, que feia com 20 anys que no s'havia publicat mai. O sigui que s'aconsegueixen coses amb bon. Això, és evident. Doncs, power to you, que es diu. Escolta'm, aquesta situació és reversible? Es pot fer que hi hagi més doblatge en català, que s'augmenti la qualitat, que es corregeixi la qualitat i que s'augmenti el nombre de doblatge o és una guerra perduda? Perquè no hi ha diners i punt. No, en absolut. O sigui, jo crec que el tema no és aquest. O sigui, el tema és... No cal invertir gaire més. O sigui, amb els diners que estem invertint ara mateix, com podem aprofitar aquests diners molt millor? Òbviament, jo crec que estem destinant molts diners a plataformes com Filmin, per exemple, que tenen una quota de mercat del 2% o menys, no et solia dir la xifra. I estem doblant pel·lícules que tenen molt poc impacte comercial. Llavors, si aquests diners els destinéssim, per exemple, o sigui, elevant el... Ara, per exemple, tu si vols estrenar una pel·lícula al cine, al mínim són 6 sales, 6 pantalles. Hòstia, doncs aquest mínim elevem-lo a 20, per exemple, perquè per sota de 20 no es pugui doblar res. No cal subvencionar pel·lícules que tenen 6 sales, perquè no tenen un impacte. Llavors, amb els mateixos diners repartits una mica diferent, intentar doblar més per diguéssim, distribuïdors americanes i, sobretot, aconseguir que tot el que hem doblat per TV3, per exemple, arribi a les plataformes, i això són deures que nosaltres ja els podem començar a fer, que és començar a fer una base de dades ben feta, recopilar doblatges antics, convertir doblatges antics, perquè pensa que se n'estan perdent alguns. Perquè els tenen cintes magnètiques. Exacte, es podreixen. Sí, és al·lucinant, explicant és al·lucinant, però bueno. No, és que et podria dir, o sigui, fa uns dies es va emetre una pel·lícula de James Bond, que es diu Mort un altre dia, i es va emetre amb redoblatge, perquè la distribuïdora MGM, diguéssim, havia perdut el doblatge català que es va fer per cine i que valia molts diners. Això no ho guarda, diguem-ne, sinó que cada distribuïdora... En aquest cas era una pel·lícula de cine, sí que després, o sigui, es va canviar i a partir d'un any concret s'havia de lliurar una còpia a la Filmoteca, la Generalitat ho havia de tenir, o sigui, a partir d'un moment determinat sí que es fa, però les més antigues doncs no, o sigui, depèn de la distribuïdora, de quina cura n'hagi tingut. I, home, és que és bastant greu. Jo et podria dir pel·lícules, que ara no t'ho diré, però et podria dir pel·lícules que s'han perdut, però molt importants. O sigui, pel·lícules molt importants que s'han perdut. I en el moment en què se li demana a la distribuïdora, i parlo perquè sé de què va el tema, en el moment que se li demana a la distribuïdora si ens la pot convertir, la distribuïdora diu, d'acord, la convertim, però mentre l'està convertint ens diu que està tan feta malbé que no es pot salvar. És tristíssim. Bueno, estem parlant de doblatges molt cars, de més de 100.000 euros, amb la inversió que amb còpies i la promoció i tot plegat ascendia a més de 100.000 euros. Això, tirat a les escombraries? O sigui, és lamentable. Escolta'm, tot això
és culpa del Sanchís, com corre per internet, o és una visió massa simple? O sigui, és un tema de gestió que és realment estructural. No hi ha consciència d'això, no hi ha cap pla per això, no hi ha interès, per exemple, amb el doblatge per adolescents. Quan, aquí estem barrejant coses. O sigui, quan dic que s'han perdut doblatges, per exemple, no em refereixo en cap cas a TV3. De fet, quan s'emeten a TV3, jo penso, ui, salvats. O sigui, perquè vol dir que se'n fan una còpia, encara que sigui en estèreo, encara és igual. Clar. Però ja la tenen allà guardada. Jo em referia més en els doblatges de la Generalitat. En el cas de TV3, dir que tot és culpa del Sanchís és ridícul. O sigui, però hi ha gent que ho diu. I al final, aviam... Jo estic bastant d'acord amb moltes coses que diu, eh? Jo critico, per exemple, a mi m'és igual l'entreteniment dels avis de 80-90 anys a la tarda. Aquests diners els vull veure amb els joves que són el futur, per exemple. Sí, esclar, però els que miren TV3, quina edat tenen? Bueno, doncs si fas coses pels joves, potser se'ls miren els joves, sí. Segurament no, eh? Però també, sí, ha d'anar també. Però, si reobres el 3XL, per exemple, i fas un anime de qualitat, el 3XL és de la nostra època, diguéssim. O sigui, el problema, jo amb això, amb el Sanchis estic bastant d'acord. O sigui, al final el sector ha canviat d'una manera en què per arribar als joves, o sigui, crec que el plantejament hauria de ser un altre. Lo del 3XL, jo la veritat és que ho veig bé i ho intentaria i faria el que es pogués, però crec que el públic al qual aniria destinat, o sigui, crec que seríem més nosaltres que els joves. Però pots mirar el que estan fent, el que interessa en els joves i promocionar-lo i també descobrir coses noves, perquè TV3 va descobrir molts dibuixos. Sí, però en una època en què no hi havia la competència d'ara i, per tant, els drets televisius no tenien res a veure. Vol dir que era relativament barat. Ara mateix el problema és, i això ho diu el Sanchis moltes vegades, que tot és molt car i llavors ens ho plantegem diferent. O sigui, ens ho plantegem d'una manera que crec que no hauria de ser així. I, de fet, ell ho diu, estem posant molta importància sobre TV3 i hauríem de pensar també en plataformes. O sigui, si estem parlant que els joves ara mateix passen molt més temps a Netflix, què estem fent que no estem doblant a Netflix? O sigui, si Netflix emet un anime, doncs anem a doblar aquell anime. O sigui, ens hem de ficar al cap que aquell anime ha d'anar doblat. Si la gent mira Disney Plus i mira Mandalorian, de Star Wars, doblem Mandalorian, sisplau. Si ara s'està preparant El Senyor dels Anells a Prime Video d'Amazon. Això sabem que tindrà èxit. És evident que tindrà èxit. Doblem-la. Per tant, s'han de trobar els mecanismes per... que no costa gaire els diners, tampoc. O sigui, no costa... Treballar amb les grans. Clar, perquè pensa que després aquestes grans... Per exemple, estaries en contra d'una plataforma especialista, per exemple, una plataforma... només d'anime en català, que tu vagis no, els mesos i diguessis... No, mireu, de cap manera. No, però et dic per què. Perquè al final seria una cosa per convençuts, molt convençuts... Per quatre. Per quatre, sí, un mercat molt reduït. I al final, per comprar els drets d'aquells continguts de dintre de la plataforma, estàs gastant tants diners en comprar els drets que aquests diners els podries invertir en doblar per plataformes que tenen el 75% de la quota del mercat. Si inclús... Netflix té el 75% de quota... doble per Netflix, i en comptes de gastar diners amb que TV3 tingui els drets, que són caríssims, doncs aquells diners els gastes en doblar de manera que ho tingui Netflix. Jo crec que aquesta és la línia a seguir. TV3 no podrà comprar la sèrie del Senyor dels Anells. TV3 no podrà comprar segons quines coses de Bola de Drac, potser. Però pensa una cosa, aquestes sèries i pel·lícules que s'estrenen per Netflix directament, on et penses que es doblen? Moltes es doblen a Barcelona. Aquí, sí. Per tant, al final seria dir, escolta, aquest estudi, en comptes de fer només la versió catalana, que facin també la castellana amb el mateix repartiment, eh? O sigui, amb la mateixa gent, doncs van a doblar la catalana i després en castellà també. Bueno, les dues. O sigui, normalment faríem primer la castellana i després la catalana. Però, diguéssim, que s'estrenessin simultàniament. Això és factible, això es pot fer. El que passa és que s'ha d'intentar i, òbviament, sabent que Netflix tindrà unes reticències i que potser ho has de subvencionar més del que t'agradaria subvencionar. O sigui, al final, o potser has d'arribar a acords de, mira, jo et faig publicitat d'aquesta sèrie... Bueno, s'ha d'arribar una mica a acords de què podem oferir nosaltres perquè Netflix s'interessi per això. Potser també passar el rasclet
a la Generalitat Valenciana, al govern balear, que no és només... Bueno, però clar, ells també fan els seus doblatges, ells també, de fet, ells tindrien interès en tot el que estan pagant per A punt, que doblen bastant bé, per cert, o coses doblades amb el català de Mallorca, diguéssim. El Doraemon també ho tenen allà a Mallorca amb el dialecte d'allà. Doncs tot això, clar, sempre hi ha reticències, amb aquest tema. No veig jo que els andalusos es queixin de les pel·lis. No. Esclar, bueno, sí, això és el de sempre, sí. Per tant, el que m'estàs dient és que és impulsar el doblatge a les grans plataformes i llavors TV3 que hauria de fer, bàsicament, molt contingut propi, entenc jo, no? Però hi hauria d'haver un canvi de mentalitat, perquè el públic jove a TV3 la veritat és que fa un contingut molt nyonyo, no? És que jo crec que el que no es planteja bé, en el sentit que tu el que necessites ara mateix és contingut molt barat i molt eficient. Per tant, quan es diu, no, és que ens costaria 10 milions o no sé quan, es fa amb un càlcul, jo crec, de tot de programes, tipus, farem molts Brico Heroes i molt efecte wow i moltes coses d'aquestes que tenen la seva pospo, tenen el seu... Bueno, que estan molt ben fets i elaborats i tal. El que no s'ha plantejat, crec, és el concepte Twitch. O sigui, ara mateix el Twitch és molt potent entre els adolescents, entre els joves. Per tant, per què no plantegem un plató barat? Un plató barat em refereixo a diguéssim, parets de LED, que puguis després projectar-hi el que et doni la gana. I allà hi fiques un sofà, uns coses pel terra, una tele per jugar a videojocs, tingues un espai i de X hora a X hora, doncs, que parlin de música. A X hora que parlin de sexe. A X hora que parlin de videojocs. Fes una cosa d'aquestes barata i que vagi passant la gent. Llavors, tu crees allà com un espai que tu saps que allò et farà companyia. Crec que això no es planteja, no s'ha plantejat. I després, entremig, evidentment, hi vas posant algunes sèries. Crec que això no s'ha plantejat i seria bastant low cost, sincerament. I crec que, a més, tindria més èxit que segons quines coses enllaunades. Hi ha èxits comercials en català, com estic pensant, per exemple, en La Sotana, no? Que són una gent que se sostenen a si mateix i, per tant, demostren que la gent que es poden fer coses rendibles en català. És que has de desfer-te d'aquesta llunyeria que, en certa manera, jo trobo que TV3... Clar, el canal cultural ha de ser cultural, no? Perquè has de mantenir també un registre pel bé de la llengua, has de mantenir un registre alt aspiracional, però a part... Sí, necessites una cosa molt, molt més canalla. Aviam, tu ara has dit La Sotana, però sense sortir de la corpo, ells tenen El Búnquer, que també és un to similar, no és el mateix. Llavors, però aquestes jo crec que ells... Aquestes coses, no? El Búnquer surt a compte? O sigui, perquè són tres persones i entenc que algú que fa els guions i tal, això hauria de tenir un cost. Home, això és, molt, és bastant barat, però encara seria més barat. Surt a compte, per tant, això per la corpo? Jo no sé quan els hi val, però estic segur que sí, i en tot cas, si allò s'emetés també, perquè ara sé que ho emeten a través de YouTube, però... Sí. Jo miro per YouTube, jo no miro... Sí. Per això, i té molta... I a més té bastanta gràcia, trobo. Llavors, si això ho emetessin en aquest canal nou que diguéssim, no sé, un 3XL9 que hi hagués, hosti, això ja ho tens fet. O sigui, llavors jo plantejaria un sistema així, o per exemple, saps els adolescents XL? Doncs que un dels programes fos adolescents XL o que fins i tot l'adolescents XL es fes en aquest plató que t'estic dient de... que hi anés passant gent. O sigui, concepte Twitch. O sigui, jo crec que això... Més un lloc de promoció de coses que hi ha, que la gent es munta. I no sé com dir-te, o sigui, potser... És una miqueta més de darwinisme, no? De que, escolta'm, si el que fas tu funciona, doncs aquests mateixos, els de la Riota, doncs els hi dones canxa i dius, teniu 2 mesos per d'aparador, diguem-ne, a la tele. I si funciona, no sé si uns altres, per exemple. No sé... Bueno, això, aviam, clar, no sé si és tant un tema d'aparador o què, però jo sí que ho visualitzo com un espai
això, com si tinguessis tu una casa en allà, un plató, que la gent anés passant. I llavors que de tal hora a tal hora doncs, vinguessin els de la sotana, de tal hora a tal hora vinguessin els del búnquer, de tal hora adolescents XL. I al final, el que farà que això funcioni o no, al final és la gent. És l'enginy, o sigui, la gent que presenta. Sí, sí, sí. Si els de la sotana funcionen, allò funcionarà ràdio, tele, on sigui. Si són els del búnquer, escolta, també, que els adolescents XL han trobat ja el seu espai en allà i ja comencen a tenir els seus seguidors, també, fica'ls. També crec que és més important intentar arribar al públic d'adolescents XL que arribar al públic de la sotana, eh? Però també hi ha de ser, o sigui, per diferents franges hi ha de ser. El públic aquest nostàlgic de l'anime també ha de tenir el seu espai. Hòstia, s'han de comprar sèries d'aquestes, s'han de doblar sèries noves. Tu no pots anar als japonesos i els dir, escolta, mire, nosaltres som una llengua de 10 milions de parlants, nosaltres aquestes llicències no les podem. Volem la llicència, però volem el nostre preu, que nosaltres podem pagar, no el preu de distribució generalista d'Espanya. No, això no funciona així. No, perquè en principi això, clar, si hi ha algú que ja té els drets per Espanya, encara que els tingui en castellà, és per tot Espanya. Llavors, a partir d'ara els contractes que facin generalistes d'Espanya, que els facin explicitant en castellà i reservant el català per uns altres. Suposo que es podria trobar algun mecanisme, però de moment ara mateix... O fer aquest canal, per exemple, anime... per internet i comprar els drets d'Andorra i metre-ho des de... No ho sé, però igualment t'obligarien... TV3 amb el Japó t'haurien de capar... Molta relació des de fa molts anys. Sí, esclar, però si uns et paga... Suposo que no truquen a porta freda. Deuen poder dir, escolta, mira, nosaltres us estan comprant, però de drac, quan ningú comprava, enteneu la nostra situació i intenteu... Se'ls infot. Si uns paguen 10 i els altres 100, se'n van els de 100. És que al final això funciona així. Però tampoc ens hem d'obsessionar amb això. Al final, el que volem... O sigui, què és el que volem? Volem que TV3 sigui molt vist o el que volem és que es vegi molta cosa en català? Jo crec que, bàsicament, el que necessitem és que es vegi molta cosa en català. Per tant, tot el que sigui doblar per Netflix en català i tal, això ens va molt a favor. Que TV3 no pot tenir aquests continguts, bueno, doncs en fem més de propis d'aquest estil que t'estic dient, que al final és gent parlar tot el rato, tota l'estona parlant en català. Tot el dia allà. Vinga, va, pam, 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 pam. Perquè no té cap sentit, evidentment, emetre continguts muts. No té cap sentit. Com està passant, que hi ha sèries que són mudes. Dius, no, d'acord, és molt barat, però no serveix per res. El què? A què et refereixes? Al Tom i el Jerry o a què et refereixes mut? No, però d'aquest estil. O sigui, hi ha sèries d'aquestes noves, amb 3D, bueno, 3D, d'aquestes fetes amb ordinador, que no parlen. Dius, hòstia, no té cap sentit. No té cap sentit que estiguem emetent això. O com el Pingu, d'aquest estil, eh? El Pingu ja no ha de tenir drets, ja. No, però d'aquest estil, no, el Pingu no, eh? Però d'aquest estil, dius, ostres, el que necessitem és que es parli català. Llavors, crec que amb el plantejament del 3XL, jo rebaixaria molt els diners que necessiten ells per fer el 3XL. Crec que no fan un enfocament... Crec que no costa el que diuen que costa. I en privat? Hem vist que hi ha FibraCat TV, que hi ha... hi ha allò del TVCat, que és una mica esperpèntic, francament, però... Però és esperpèntic perquè els continguts que hi posen, dius, no ens agraden, però al final també és un concepte molt semblant al que t'estava comentant ara, que és un plató. Hi ha gent que veu oportunitat de mercat en fer tele... pròpia, llavors tu podries fer, això que estic dient jo, una tele que fos un aparador de coses que passen per internet i que sobrevisqui el que sobrevisqui, darwinísticament. Tu ho veus factible, això, o els drets és de qualsevol cosa que vulguis emetre que no sigui teva, se't mengen tot el pressupost que puguis tenir? Bueno, és que el que funciona en tema de drets, clar, per aquestes petites és més complicat. Òbviament, FibraCat i tal estaria molt bé que comencessin a apostar per això i guanyar terreny per això, però clar, no sé les xifres, quan costen, però el que fan aquestes empreses, tipus Selectavisió o Noluco International,
és que ells venen packs d'hores. O sigui, tu dius, per exemple, vull comprar 300 hores o 200 hores, no sé quantes. I clar, això ja costa un preu tancat. Dius, hosti, però potser només m'interessa aquella sèrie. Bueno, clar, però has de comprar com tot el pack. Pel que tinc entès, eh? I llavors, clar, tens com 3 o 4 sèries, potser una t'interessa més, les altres no. I tampoc n'hi ha tantes de doblades, eh? Tampoc la llista... Que tinguin els drets disponibles. Però bueno, si no ho sé, factible ho és. Ara, no, sí, car no, també. Crec que ja et dic, podem invertir millor els diners. Ara, sí... Miquel, et perdo. Estic aquí, eh? Et veig. No sé, el que no et sento, perquè tens el micro desactivat, però no sé en quin moment t'has quedat. Ei, ara? Sí, bueno. Però no sé on t'has quedat. No sé, haurem d'aprendre a editar. Els sí, espectadors però... veuran que se'ns ha penjat la connexió, no passa res, absolutament res. El que deia, a veure si en el món privat... es pot fer alguna cosa, perquè els continguts... T'has quedat congelat, eh? Realment tens un internet, t'hauries de posar FibreCat. Ja. Parlem, o sigui que... Sí. Tens Parlem? Ui, a veure, ara et quedarem malament. Bueno, doncs, no, és malament, això que et comentava... M'encantaria entrevistar amb dos empreses, precisament. Digues, què anaves dient? No, doncs, que és evident que hi ha un forat de mercat amb el tema dels anime i sobretot amb els anime que nosaltres consumíem. O sigui, Bola de Drac, Arale, no ho sé, n'hi ha moltíssims d'aquests, Doraemon, moltíssims d'aquests que nosaltres consumíem i ara de sobte, ostres, Doraemon està a HBO, però no hi ha la versió catalana. Tot això ho hem perdut, o sigui, ho hem perdut. Ja, és que els nens ja no saben que Doraemon estava en català, que hi havia Bola de Drac en català. No ho saben i ara al·lucina, o Xinxan mateix, però no ho sabien, és nostàlgia això de la nostra època, perquè els meus fills miren, primer, el que no sigui Super 3 ja han après que ho poden posar en versió original, i el que és Super 3, hi ha algunes sèries que estan bé de parlar-nos, no recordo com es deien, però una que fan... Sí, sí, sí. Dels 3 o 4 elements, és un anime que està francament bé. Potser no és el més conegut, però no... Es critica molt també el 33, el Super 3, dient, hosta, mira, estan fotent el mic aquest. Jo que posar coses bones. No, hi ha una cosa per cada edat, però a l'hora de sopar... Sí, però... Sí, però és evident que no, tenim cap de les sèries punteres, o per exemple tenim, per exemple, el de Ladybug, per exemple, que ha tingut molt d'èxit, aquí sempre anàvem per darrere. En plan, sempre anàvem una temporada per darrere o dues, saps? Si dius, ja el nen quan veu allò, diu, ui, jo això ja ho he vist en altres bandes. Són capítols antics. O sigui, això ens està passant. Però Ladybug, fixa't que està penjada a Netflix, també. I al final hi ha molts nens que diuen, ei, posem Netflix, perquè jo vull veure quan jo vull i vull veure aquell capítol en concret. Això cada cop és més així. La tele, allò de flux, aquesta de tota la vida, aquesta s'està perdent. Per tant... No, el botó vermell... Ens hem de posar les piles... Els nenos perfectament. Imagina't, clar. Per això, vull dir que... La pròpia tele, vull dir... Sí, i tant, sí. Si el búnquer funciona... Per què hi dona rendiment? Seria possible una cadena només privada, només de productes d'aquest estil? Aviam, el búnquer d'entrada no és privat, el búnquer és de Catalunya Ràdio,
Per tant, m'hauries de posar un altre exemple, la sotana mateix, allò que comentàvem. Mm. Clar, clar que podria funcionar si, si aconseguissis un grup de gent prou important com per anar fent feina, una televisió molt barata. O sigui, l'espai del TVCAT, en comptes d'estar ocupat per la gent d'ara, que estigués ocupat mm. per tot aquesta... per això, la sotana, tal, tal, tal. Sí, és clar que podria funcionar. A poc a poc, eh? Perquè aquests, començar aquests projectes des de fora de la corporació costa, però suposo que sí que podria funcionar. No sé si tindria molt d'èxit. Sí, si, el, però... si els del Tarot poden aconseguir una freqüència o la... programa, una tele religiosa que es diu Estrella, no sé què, també poden religió, també poden aconseguir una freqüència, jo crec que s'hauria de... És que no és qüestió d'aconseguir la freqüència, és qüestió de no tenir un 0,5 d'audiència. D'això va la cosa. I després també, evidentment, que tot el que fas a la televisió lineal, després tu també ho pengis a YouTube, ho pengis a les xarxes... Sí, de fet, jo penso al revés. Jo penso al revés. Penso al revés, sí. Quin és el que ho peta, diguem-ne, per internet i explotar-ho a la televisió normal. Si tu mires una televisió com Neox, per exemple, han passat el mateix capítol de Big Bang Theory 300 vegades i el continuen passant. Jo trobo que, per exemple, els Brico Heroes TV3, doncs, per què no? Si funciona, abusa el material aquest fins que el cremis. Vull dir, no passis un cop i ja està, no? No sé, és la meva... Sí, sí, sí. No, és evident. És evident que es poden fer més remissions i tal. Que passa que segurament la manera de fer-ho, ja et dic, és tenir un plató i anar creant contingut de manera molt fàcil i barata. I que després tot allò ho vagis penjant. Estic d'acord. Sí, i jo crec que, ja et dic, s'està plantejant malament, perquè crec que es planteja més com una cosa de anem a fer un programa amb la seva postpo, tal. I ara el que està funcionant molt és el Twitch. O sigui, el Twitch és això, gent en directe que va parlant i no cal que elaboris moltíssima cosa. Al final, si a tu et cau bé la gent que està allà... T'has quedat congelat, eh? Una altra cosa. Acabem ràpid. Sí. Acabem ràpid. Sí. Escolta'm. Això el que has de fer un altre dia és apagar el router i tornar-lo a encendre i després fas l'entrevista, eh? Perquè... No acostumo a tenir problemes, eh? Hosti, doncs aquí tinc fibra de 900 ara mateix. Escolta'm, Miquel, de doblatge en català, que tinguis molta sort amb el teu compte de Twitter, que aguanti, que agafi molta més embranzida, que no et cansis de fer campanyes per obtenir això o l'altre i de guanyar influència i dintre d'un temps, si vols, tornem a fer una altra entrevista aquí per anar veient com va avançar el tema. I tant, i tant. Home, és un tema que crec que dona bastant de sí, bastant més del que pensaven al principi i que hi ha molt de camí per recórrer i tant de bo ens tornem a trobar d'aquí un any i diguem que tot això ha anat molt millor. O sigui que aviam, a veure què tal. Molt bé. Doncs moltes gràcies per venir aquí i fins a la propera, Miquel. Fins a la propera. Vinga, adéu-siau.